Tren amb destinació Ripoll. Propera parada Barcelona-Sants. Correspondència amb línies 1, 2 i 4 de Rodalies. Línies 3 i 5 de metro. Serveis regionals. AVE i trens de llarga distància. Tren con destino Ripoll. Próxima parada Barcelona-Sants. Correspondencia con líneas 1, 2 y 4 de cercanías. Líneas 3 y 5 de metro. Servicios regionales. AVE y trenes de larga distancia.